Bé, vaig a parlar del sistema híbrid que vaig desenvolupar a Romania, un sistema eòlic I fotovoltaic, però un consumidor allà de la xarxa elèctrica. Bé, en la següent presentació primer parlaré un poquet de com se dissenyen aquest tipus d'instal·lacions, després parlaré dels resultats que he obtingut, l'evolució del projecte I, per últim, els efectes I possibles millores que pot tindre sobre l'entorn rural I el desenvolupament. Bé, localització. La granja està localitzada prop del poble de Calugarei, en Romania, al nord-est del país, I es dedica a la producció de làctics, de derivats làctics. La seva localització és aïllada I de difícil accés, a soles per... amb un cotxe, amb un vehicle adaptat o a peu es pot accedir a la granja I l'accés a la xarxa elèctrica està totalment descartat. Bé, el primer pas al dissenyar aquest tipus d'instal·lacions és veure les necessitats energètiques del consumidor I en aquest cas tots els consums que té aquesta granja són de tipus en corrent alterna a 230 volts I la solució que actualment el consumidor té instal·lada és un generador elèctric que no li dona l'atenció que ell necessita I no produeix el suficient. I per a la producció dels làctics el consumidor gasta un bollidor d'aigua industrial I un refrigerador de grans dimensions. I a més hi ha una casa als termes del mas que té un ús esporàdic I a soles es gasta els caps de setmana. Bé. I com heu vist, primer és l'estudi energètic, després veure els criteris que podem emprar I la legislació I després unes alternatives de disseny. La producció en la part dels làctics és 5 dies a la setmana, es gasten 5 dies a la setmana i la vivenda sols els caps de setmana, com hem dit. I els consums es poden dividir en la part de producció I la part de la vivenda. En la part de producció, que són els consums majoritaris, està el bollidor d'aigua I el refrigerador industrial. I després a la vivenda, els típics consums, que són els endolls, les bombetes, la cuina, el refrigerador, etc. I bé, fem l'estudi I obtenim una mitja diària I anual. I en això podem ja dimensionar el sistema. A veure, I després hem de compensar el rendiment del sistema perquè el sistema elèctric en si, en el total, té unes pèrdues que hem de solventar, té unes pèrdues als cables, depenent de l'orientació, de les ombres que hi hagi I l'inversor, etc. I per aquest sistema hem considerat en el cable un 5%, per la brutícia un 5%, d'ombres I orientació cap perquè està orientat al sud I l'objecte més alt que hi ha als voltants és la casa en si. El regulador de càrrega que hem triat té un rendiment del 88%, l'inversor un 95% I el sistema de bateria és un 91%. I bé, després de mesurar tot això, hem de saber el recurs solar I eòlic que disponem en el lloc per a poder dimensionar el sistema. I per a saber el recurs solar hi ha molts tipus de pàgines I companyies que et poden donar aquest tipus d'informació, però una de les més populars I més completes és PVGIS, que està financiada per la Unió Europea I és de molt fàcil disponibilitat I estimació. I aquest tipus de pàgina et dona aquest tipus de resultat que mesura les irradiacions mensuals I diàries. I després, el càlcul eòlic. El càlcul del recurs eòlic és més difícil perquè varia molt depenent la localització, l'altura, etc. I normalment existeix uns atles a nivell nacional que et donen una guia I unes velocitats per a poder calcular el recurs eòlic. Normalment aquest tipus de recursos són presentats d'aquesta manera, que sabem les velocitats, etc. I bé, una vegada hem sabut tot això, en el projecte jo em vaig plantejar quina solució triaria. Per exemple, a soles panells solars
i després panells solars més diferents tamanys de turbina. Al final la solució que vaig triar és la tercera, panells solars més una turbina de 3.000 watts, perquè les altres, com veurem, per exemple, donant un exemple, a sols panells solars és la solució més barata i un diria, triem aquesta solució perquè com és la més barata, però aquesta solució no garanteix que dona electricitat en els mesos de l'hivern, que és quan són els mesos crítics. I per exemple, així veiem també que justament els mesos de l'hivern són els dies que també estan més ennuvolat en la zona. Molt bé, i així veiem les inversions, i com veiem la de 6.000 està descartada perquè és la més cara, i després la de 750 no és molt cara, no cal molta inversió, però com veiem, no sé, a veure si funciona això, no sé com funciona, bueno, igual. Ahí veiem que panells necessaris 59 i a la de 650 58, per tant la diferència no és gaire, però això no justifica el triarixe. Molt bé, i ja per fi la solució final. La solució consistirà en 52 panells de la marca amb una turbina de 3.000. Els panells seran disposats en dos grups de connexió, un de 28 panells i l'altre de 24, és amb un de teulada en un àngul de 50 graus. I la turbina estarà allunyada 10 metres de la casa en un pal de 15 metres d'altura. Després els reguladors de carga, que el regulador de carga el que fa és controlar com carreguem les bateries perquè no les cremem, i el model triat són dos reguladors de la marca Victor Energy, model Smart Solar 250-85. Els inversors que modifiquen la tensió a una tensió de treball, que normalment l'augmenten i la converteixen de corrent continu al tern. I les bateries. Les bateries, els paràmetres escollits han sigut 5 dies d'autonomia, una tensió de treball de 48 volts i una profunditat de descàrrega màxima de 60%. I hem obtès 40 blocs de bateria connectats en sèries de 4 blocs en sèrie. Molt bé, les proteccions del cablejat. El cablejat estarà dimensionat depenent del corrent que en la porció que estiguem mesurant, i les proteccions igual, depenent del corrent. I també hem de tindre en compte que els cables no solen suportar el corrent que estem treballant, sinó que a més compleixen amb les caigudes de tensió que marca la legislació. Molt bé, ara la inversió econòmica. Els elements en total costen 67.000 euros. El balanç de costos consisteix en manteniment, etcètera, coses d'instal·lació, tot això, 14.000, i després una finançació del govern de Romania que dona 1.500 euros, això és descompte, i després el cash flow, que seria el benefici que té el consumidor a l'any, que consistiria en el que s'estalvia de no gastar el generador dièsel, el motor dièsel, i s'estalviaria l'any 9.357 litros de dièsel. I per això a l'any ell guanya, diguem, 7.737 euros. I així veiem el desglossament dels preus dels elements, i com veiem, les bateries són el més car. Per això el problema que tenen les instal·lacions aïllades és que puja molt el preu en comparació amb una que estigui connectada a la xarxa. I després el període de retorn, que seria quan el consumidor recupera la inversió que ell ha fet. I en aquest cas recuperaré la inversió als 10 anys, i després el NPV i el IRR són paràmetres que mesuren la rentabilitat de la inversió. I es fa en un període de 20 anys amb un interès del 5%, que ara veurem. I per això, per exemple, això són bones notícies, vol dir que al final del període de 20 anys el client tindrà un benefici de 7.088 euros, i l'interès
I l'interès que mesura aquest paràmetre és major que el que hem considerat, per tant és bo, diguem. I per exemple, normalment els panells solars, l'empresa que els produeix garanteix que tinguin un 80% de producció als 30 anys, per això, si no soles, si com veiem així, hem considerat un període de 20 anys, si el considerem a 30, que és el que seria el que donaria màxim els panells, encara seria major el benefici que tindria. I després, l'impacte ambiental, la majoria de l'impacte ambiental que produeixen els panells i la turbina ve de la producció en si dels panells i de la turbina, dels elements, vull dir. I per exemple, si el comparem, així veiem, no sé si es veu molt bé, per exemple, per la producció de panells, es gasta, produeix 99 grams per quilowatt. I per exemple, per a l'equivalent en carbó, serien 1.000 grams per quilowatt. I en total, en resum, el sistema evita l'emissió de 25 tonelades de CO2 a l'atmosfera al final de no gastar el generador diésel. I després, desenvolupament rural. El comtat de Neamt té un índex de privació humana molt alt. Això té en compte la tassa d'atur, el grau d'electrificació rural, etc. També té un dels majors índexs de pobresa i exclusió social de tota Europa, sols per damunt de Bulgària. També les diferències entre home i dona a l'hora de trobar treball, perquè en el comtat els índexs de feina per als homes estan al 72% i per als dones al 65%. Per això a sols fomenta la masculinització de la zona més. L'economia també està formant basada en l'agricultura, silvicultura i ganaderia, i entre el 1992 i 2011 el comtat ha perdut 100.006 persones, que això agrava més el despoblament de les zones rurals. I ara veurem quina millora podrien tindre aquestes tecnologies renovables. Primer, seguretat elèctrica, perquè com hem vist, la dependència elèctrica pot fomentar que aquestes zones tan empobrides tinguin un major desenvolupament que el que tenen ara. I una producció descentralitzada beneficia això. Electrificació rural, això beneficia que la gent no es vagi de les zones rurals. Oportunitat de treball, també. Les tecnologies renovables produeixen a molts de llocs de treball. I això també afavoriria que torni la gent a les zones rurals. I mitigació del canvi climàtic, això beneficia directament, per exemple, aquest comtat, perquè més del 50% dels seus llocs de treball estan directament relacionats amb l'agricultura, ganaderia i silvicultura, que això està relacionat directament amb el clima. I conclusions. La solució obtesa és completa i flexible, i aquest tipus de tecnologies, si es desenvoluparen més en aquest tipus de zones, milloraria molt la qualitat de vida de les persones que hi ha. I això és tot.